Cucanyes, danses populars o para la fresca i actuació de botifarra. Aquest ha estat el complet programa amb què el Palomar encetava el dijous 18 d'agost les seues festes patronals en honor a la Sagrada Família i el Crist del Miracle. L'Ajuntament ha organitzat i preparat una i més aquestes celebracions amb tot tipus d'actes que omplin dies de retrobaments entre veïns, familiars i amics i on també la fe i devoció està present. Les festes patronals són les festes que organitza l'Ajuntament i sempre per al poble també li agrada celebrar aquestes festes en honor a la Sagrada Família del Crist del Miracle i com sempre doncs nosaltres fem cada dia per un sector de la gent del poble, avui que és el dia de la dansa, doncs jo fem un sopar popular com el que han fet, jo crec que doncs, la gent li agrada el que fem i acudís a la plaça. Entonces, doncs, com a alcalde del poble, molt content. I és que el dia fou frenètic i molt participatiu. Els primers protagonistes foren els xiquets, els quals abarrotaren la plaça Constitució per gaudir de les cucanyes. Jocs ideats i dirigits a ells on no falta una guerra de globus d'aigua, ideal per aplacar la calor de l'estiu. A les 9 de la nit fou moment de la dansada popular. Durant uns anys les danses van decaure, però al 1987, amb la iniciativa de l'Ajuntament per recuperar tradicions, es va decidir dedicar un dia a aquesta festa i, com veiem a hores d'ara, gaudeixen de molt bona salut. Des de llavors, el grup de danses L'Albada, amb el seu ball, inaugura les festes patronals d'agost. Les danses al poble provenen de molt antic, el seu origen inclús es perd en el temps. A poc les parelles es sumen al passacarrer. La tradició diu que a l'arribar a la plaça els balladors majors, caps de ball, l'inicien i segueix la resta. Els fandangos envaeixen tot el recinte i així tots s'animen a participar en la festa. Dones, homes, xiquets i xiquetes. És un espectacle únic, no? I jo invito a tota la gent a participar perquè i a vindre a conèixer la dansa, no? del Palomar. Com sempre dic, cada poble en les seues tradicions, en les seues festes, tenen la seva essència, tenen la seva importància i totes són úniques, diferents, i totes tenen el seu valor, no? I per això jo crec que és importantíssim, en aquest cas, com a diputat que representa a la comarca, sempre ho poso de relleu, no? La importància de posar en valor la vida social, la vida cultural, les tradicions i les festes dels nostres pobles, no? Una hora després té lloc el sopar popular de barbacoa a càrrec de menjars casolans, on nombroses taules ocupen la plaça Sant Pere i carrer de Fons. I és que són més de 300 persones les que es van inscriure. Un sopar a la fresca ple de germanor. Avui som 310 persones així sopant a la plaça Sant Pere i al carrer de Forns, que també és un èxit, perquè al final n'hi ha tant d'acte que este acte el fem a la plaça de Constitució, que després estarà l'actuació de botifarra, però claro, al final es desmadra de participació i tens que controlar un poc perquè tota la gent ho passi bé, que al final estem de festa, la gent ve a la plaça a passar-ho bé, a menjar, a beure i a relacionar-se. Jo crec que és el que hem de fer els ajuntaments, crear ambients que distorsionen el dia a dia i que la gent estigui contenta en les seves famílies, en els seus amics, en els seus convidats i que passen un dia de lo millor possible. I jo crec que les cucanyes han sigut, la dansa que ens ha fet el grup de dansa L'Albada també doncs, ha sigut nombrós, també han canviat, anem canviant cosetes, també l'han fet antes de sopar, que jo crec que també és un èxit, i a veure si el grup de dansa es vol i continuem fent-ho antes, jo crec que és això, una velada d'estiu al carrer, que és el que són les festes patronals al final. I és que, per fi, després de dos anys molt durs, la normalitat s'ha instal·lat a les nostres vides i a les nostres benvolgudes festes com les del Palomar, un poble viu com la resta dels que conformen la Vall d'Albaida. Després de la pandèmia, no, i el Covid, aquest estiu ja comencem a viure en normalitat les festes de la comarca de la Vall d'Albaida. Com tu dius, ja són tots els pobles els que estan activant-se i celebrant les seves festes. Esta setmana estem a Benissoda, avui és a Palomar, demà a Bufali, esta setmana ja tenim el pregó de festes d'Ontinyent i és una satisfacció, no? És una satisfacció, per exemple, avui participar en aquestes festes patronals de la Sagrada Família
i el Crist del Miracle, sí, al Palomar, i és sempre una satisfacció veure com tot el poble es volca en la festa, com és de participatiu, com així n'hi havia avui més de 300 persones en el carrer en un sopar de germanor, i això també és una vocació molt nostra, molt de la Vall d'Albaida, dels nostres pobles, que és disfrutar la festa, disfrutar les festes, especialment en els mesos d'estiu, perquè al final és la vitalitat també el que dona també sentit a la nostra vida, no? I a les nostres tradicions, no? I per això avui és una satisfacció que després d'aquesta pandèmia que hem viscut aquests anys, pues tornar ja a la normalitat. Contents de poder tornar a reunir-nos així en els veïns i veïnes de Palomar, perquè després de 2 anys difícils degut a la pandèmia, la gent ja té ganes de celebrar les festes patronals i molt content, no? Hem estat veient la dansa, que ha sigut molt bonica. Ara hem sopat molt a gust així acompanyant l'alcalde de Palomar. I res, ara anirem a veure a Pa Botifarra, que segur que també és un èxit. Efectivament, la nit es va arrodonir amb l'actuació de Pep Jimeno Botifarra a la plaça Constitució. I el seu gran poder de convocatòria també va estar present al Palomar. Així posaria en escena l'espectacle Dos pel sang, amb un Botifarra nu, íntim i en el seu màxim esplendor. Acompanyat només per una guitarra, el cantaor interpreta el seu repertori habitual, format per jotes, fandangos, cants de batre, habaneres, malagueñes, granaïnes, romansos i alguns temes que només interpreta en aquest format a duo. Tot amanit amb divertides explicacions, anècdotes i dites populars que només Pep coneix ben bé. El divendres de 9 d'agost, el Palomar encarava un segon dia de festes frenètic amb actes per a tots els públics que culminarien a les 11:30 de la nit amb les disfresses, com sempre molt participatives, organitzades per la Filà als Cristians i la comparsa palomarense. Content d'estar en el segon dia de festes i, com no, la nit de l'Ollo, amb les comparses i tot el poble que ha vingut a disfressar-se, ha estat avui així col·laborant en mantindre aquesta festa i disfrutar d'un dia diferent. És a dir, hem començat en paelles, tardeo, jocs d'aigua per xiquets, i jo crec que ara acabar una disco mòbil i en un disfraç, jo crec que tinguem que viure la vida, disfrutar dels pobles, de lo que és oferir dels pobles. Jo crec que avui jo també, com som membre de la comparsa palomarense, pues content de poder fer un any més esta festa, perquè duem 2 anys un poc raros i este any ha sigut apoteòsic, i agraïts a que vegeu la televisió comarcal per poder difondre les festes patronals i tot el que fem els pobles. Ara hem fet el recorregut de les comparses i ara hem fet els disfraços. Molt bé, la veritat és que molta participació de la gent i molt bé, molta gent i estem molt contents. I així els festers, però també molts veïns, van treure a la llum el seu enginy per oferir-nos unes disfresses molt divertides, com aquestes, on no va ser difícil trobar a Wally, i ese personatge de la sèrie de llibres creat pel dibuixant britànic Martin Hanford el 1987. També desfilaren Pedro i Vilma Picapedra, unes originals botelles de fairi i de cervesa, grup de sevillanes o unes feretes molt entranyables. Uns papagais voladors es reconvertiren en tota una comparsa, però no sabem si mora o cristiana. Una nit molt alegre, gràcies també per les xarangues que acompanyaren durant tot el recorregut. I la festa acabaria de matinada i amb tots ballant amb la discomòbil Piràmide a la plaça Constitució.
Els bàndols moros i cristians van entrar el dissabte 20 d'agost a la localitat del Palomar després de 2 anys d'espera. Aquest menut municipi de la Vall d'Albaida ha pogut així celebrar aquesta arrelada tradició que naixia l'any 1986 amb la comparsa palomarense a la que el 2019 es sumava la fila als cristians. L'entrada l'encetaria aquest grup de ballarines amb aires tribals amb una coreografia molt marxosa al so dels tambors de batucada. Als cristians és l'exèrcit del bàndol de la Creu, que per segona vegada desfilaria pels carrers del poble. Aquesta fila es va dividir en 3 esquadres. La primera de dones, amb traje oficial, amb aquestes casaques en roig. En la segona, també la presència femenina fou nombrosa i totes anaven ben guapes de blau, cuir i plata. L'última és aquesta d'homes amb els mateixos colors que l'anterior, on els membres porten llances i grans cascos. Novament, la percussió va envair cada racó i damunt d'una carrossa veiem per la gran presència de xiquetes i xiquets que aquesta festa no decaurà al poble. Ara el treball centra la nostra atenció i les espases i les vestimentes anuncien que ja hem canviat de bàndol. Efectivament, ara és l'exèrcit de la mitja lluna el que vol conquerir la vila del Palomar i es diuen palomarenses. Ells foren els que van introduir aquesta gran festa de la Reconquesta. A les diferents esquadres, la fantasia en la vestimenta es deixa notar. En aquesta de dones, la seva capa marxa ben contenta. En la següent d'homes, capitanejada pel regidor de festes, on també apareix l'alcalde, els esquelets avaloris i un gran tocat ens deixen bocabadats. Molt content avui de celebrar l'entrada de moros i cristians després de 2 anys de no poder-la fer. Pues jo crec que tota la gent moro i cristiana que avui, tots els festers i festeres que som de les dues comparses del Palomar, els cristians i la palomarense, pues jo crec que tots contents de poder eixir al carrer, de poder ambientar el Palomar, de poder fer festa, de dir, els pobles xicotets també fem aquesta tradició, la palomarense es fa des de l'any 86 que fem esta festa i estem ahí luchant perquè es mantinga i tindre el Palomar viu, entre boatos, entre carrosses. Jo crec que l'important és participar i avui ho hem vist així, el poble del Palomar participa, està viu, estem al mig de la vall i esteu tots convidats a passar així les festes patronals del 2022. I aquesta invitació la repleguem, però ja per a l'any que ve, amb els actes religiosos protagonitzant les 3 jornades posteriors. El Palomar tancava les festes del 2022 amb molt bon sabor de boca, ja que tots els actes han gaudit d'una gran participació i germanor.